Us donem les gràcies per venir, perquè en aquests mercats cobren aquesta cosa tan idiota. Només donar-vos les gràcies, donar les gràcies a la Vic, com també, que ens fa la presentació. El Ferran Aïsa, que fa un any, espero només un any menys, o un any que tinc un any, gairebé, que me'n recordo que un dia vaig anar a l'any juliol parlant i vaig dir, escolta, i no farem res pel dia 19 per l'aniversari de la Canadenca, perquè és un país que passen els aniversaris importants i no fotem res. I llavors vam quedar que ell fes això. Bé, ha estat un brutó perquè de fet no hi ha res, o sigui, a banda de la celebració no hi ha res. I llavors això és important. Jo la del llibre m'ha agradat molt i m'ha agradat molt una cosa del llibre, perquè molts diuen, oh, és per la vaga concret, què és que és clar, ningú diria que la vaga concret, que és la reunió de la Canadenca, ja ho diu això, eh? Però a mi el que m'ha agradat molt del llibre, i a la Juli ja farà la presentació, però és tot el context. És el context aquest que fa aquesta mirada del 1900 fins al 1900, fins al 2000, aquesta mirada, que si no, no s'entén la vaga, la Canadenca no s'entén res. I que és la mirada d'aquest creixement enorme de l'anarcosindicalisme a partir del sindicat únic i a partir del que és la mobilització i la lluita. Sense això no s'entén res del nostre país, no s'entén ni el que ha passat, ni el que passa ara, ni el que passarà d'aquí en el futur. I llavors jo crec que això és un encert molt gran del Ferran, de fer aquest context tan ample que et permet a més a més adonar-te amb el que és el moviment anarcosindicalista que creix. No és un llibre, de la vaga de la Canadenca, però com que van fer els anarquistes, doncs és un llibre de l'anarquisme. Igualment, bona tarda a tothom. Jo vull agrair al Ferran, a la llibreria i a l'editorial el que hagueu pensat en mi a l'hora de fer aquesta presentació conversa. Serà més conversa que presentació, però bueno, una miqueta de presentació també faré. Fonamentalment perquè nosaltres, bueno, sabeu que represento a la Fundació Salvador Seguí i per nosaltres aquest any i aquesta efemèride estava marcada en el calendari, igual que l'any passat estava marcat el Congrés de Sants, i per tant hem fet algunes coses i bueno, que aparegui un llibre amb aquestes dimensions, amb aquesta particularitat, amb aquest contingut tan de fons del qual ara parlarem, pues és, per nosaltres és genial, és una cosa que aporta moltíssim, que ens ajuda fonamentalment en determinades xerrades, hem fet també una petita exposició, etc. I dir d'alguna forma doncs, que això, que nosaltres entenem que la vaga de la Canadenca, com a altres coses, no són només fets per commemorar, està molt bé, ara és el centenari, ho hem de fer, no? Però que no serveixen únicament per la commemoració, sinó que són fets que ens permeten replantejar-nos què fem nosaltres ara, no? És a dir, veure què va fer una altra gent de les classes populars i gent organitzada sindicalment i què és el que ens està passant en aquests moments i com podem d'alguna manera, jo penso que el llibre contribueix molt, com podem dialogar amb aquesta gent, no? Perquè considero que és un llibre que ens dona una sèrie de pautes que ens permet això, que ens permet un diàleg sempre i quan nosaltres siguem capaços capaces de ser suficientment autocrítiques i tenir una valoració del que fem ara. No sé si cal presentar el Ferran, perquè jo crec que la majoria de la gent que esteu aquí el coneixeu. Ferran Aïsa i Pàmpols és un escriptor, investigador i poeta molt prolífic en les seves tres fronts, col·laborador de molts diaris i moltes publicacions i d'un ampli ventall que poden anar des de la Solió Obrera, de la CNT o el Catalunya, de la CGT o la Corbera, fins al Punt Avui o la Vanguardia, i amb una passió investigadora i passió divulgadora per al moviment obrer llibertari, per la cultura popular i per l'avantguarda literària i artística. Jo he fet
he seleccionat una, el que a mi més m'ha agradat del que he llegit d'ell, i és molt més llarg tot això, però bueno, jo destaco la cultura anarquista a Catalunya, Contrarrevolució, els fets de maig del 37, Les avantguardes, Surrealisme i Revolució, República, Guerra i Revolució, l'Ajuntament de Barcelona del 31 al 39, la CNT, la Força Obrera de Catalunya, Dinamita Cerebral, Cultura, Literatura, Arte i Poesia Anarquista, la obra que té sobre Joan Sampat Patasell, i la pillé, evidentment, la Vaga de la Carmelita, la Conquesta de les Biorres. I dit això, comencem d'alguna manera a dialogar. Jo faig una petita introducció, li faig una pregunta i ell contesta el que vol, bàsicament, que per això ha fet el llibre, no? Bueno, lligant una mica amb el que tu deies abans, Josep, estem davant d'un llibre que té un llarg alè, no? Que hi ha referències de principis del XIX, de bona part d'una sèrie de coses molt concretes del XIX, com seria el tema dels màrtirs de Chicago, aspectes de l'AIT, etc., i que després depassa la mateixa... les dates de la Vaga de la Canadenca i com a les seves conseqüències se'n va fins al 23 i la dictadura de Primo de Rivera, no? Llavors, a la introducció ell parla de la lluita reivindicativa, de la Jornada de les 8 hores, de la Vaga General de 1902, del naixement de la Força Obrera, de Solidaritat Obrera a CNT, i jo el que volia preguntar-li, que suposo que és una pregunta bastant redundant, és que considera que s'aporta amb aquesta introducció o amb aquesta mena de preàmbul a un text com aquest. Bé, jo primer que res també m'agradaria a tots que heu vingut avui. Crec que és un acte important dedicat a la Vaga de la Canadenca, on es van aconseguir les 8 hores de jornada. I és la segona vegada que el presento, l'he presentat fa 15 dies a Gramunt. També la sala era plena, això era molt de gust quan va ser presentar un llibre. I aquí també molts amics. L'altre dia, per exemple, estàvem amb l'amic Àngel a Harlem, cantant, bueno, cantant ell, eh? Alguna també la cantamos, eh? Però ara, com viu a Barcelona, ja sap el català, també, i tot canta en català. Bé, la pregunta aquesta que m'has fet, considero que és molt important saber-se antecedents, perquè si sabem, si de cop i volta diem que hi ha una vaga, que més va ser d'una empresa, i aquesta empresa va passar a ser general, doncs no diríem res, perquè vagues n'hi han hagut moltes. Però els antecedents venen de la Primera Internacional, doncs quan el moviment obrer proletariat s'organitza, pren consciència i s'organitza, una de les primeres coses que fa és muntar unes bases en què pretenen que els treballadors, ja siguin homes, dones o nens, perquè els nens també treballaven, treballin menys hores i en millors condicions. I això ja ho manca l'AIT, no? La Internacional. Això ho trobarem, el màxim exponent serà a la Chicago l'any 1886, quan els obrers d'aquella ciutat, molts d'ells immigrants alemanys, o sobretot alemanys, convoquen una manifestació per reivindicar les 8 hores de jornada laboral. I allò crea tot un conflicte amb un atemptat contra que són acusats els mateixos anarquistes, sense haver estat ells, i portarà diverses penes de mort i execucions, i que crearà el que es diu els màrtirs de Chicago, i que a partir d'aquí, l'any 1990, a través de la Internacional i la Socialista, es muntarà els primers de maig. El primer de maig no és una festa així perquè sí, laboral, sinó és una festa reivindicativa en què, en principi, era per reivindicar la jornada de les 8 hores. I fins que no es va aconseguir, es van anar fent aquestes manifestacions i que tenen el seu objectiu, no? Aconseguir les 8 hores de treball i que els nens i les dones pues, treballessin menys hores també i cobrant més del que cobraven. Això és una miqueta el que diríem aquest antecedent, però antecedent també, com dius també, no és el segle XIX, el segle XIX és aquesta pinzellada, no? És l'any 2, i és molt important la vaga de l'any 2. La primera vaga del segle XX general a Catalunya, perquè sobretot aquestes vagues que passaven a Catalunya, és de l'any 1902. I en 1902 dona el fet que aquesta vaga es perd.
es perd, però significa en un moment que el moviment obrer s'està reorganitzant. En un moment s'està tornant a reorganitzar després de tota la davallada de final de segle amb les bombes de Barcelona, la repressió, el procés de Montjuïc, que va portar gent a l'exili, gent a les presons, afusellaments, i a partir d'aquí el moviment obrer torna a sortir a l'any 2 una altra vegada amb força, però una miqueta desorganitzat, perquè no tenien, no hi ha uns sindicats importants encara. I aquestes societats que obreres de resistència que munten aquesta vaga fracassen, però la diríem l'èlit d'aquest moviment obrer, llibertari, una potser anarquista, tota aquesta gent creuen que cal reorganitzar el moviment en tots els sentits, en el sentit cultural, en el sentit cooperatiu i en el sentit social, no? I d'aquí apareixeran ateneus, a tots els pobles de Catalunya, barris, sobretot a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que serà un lloc de formació dels obrers, les cooperatives obreres, per exemple la Flor de Maig, per dir alguna, mútues, socors mútu, la idea, els obrers s'organitzen en socors mútus, com per exemple en aquell moment es creia l'Agrupació Mútua del Comerç i la Indústria, que era una empresa muntada per obrers del comerç, o es crea la Caixa. La Caixa. La Caixa, precisament, es crea de pensions per ajudar els obrers que han estat reprimits en aquesta vaga. I a partir d'aquí és el que ha anat a arribar a la Caixa, no? Perquè totes aquestes entitats que van néixer des del punt de vista obrer, mireu les mútues actuals que són, les privades i en mans del capitalisme, no? El capitalisme es va aprofitar d'elles, es va crear. Però tot aquest moviment apareix en aquells moments, a partir de l'any 2 fins a l'any 9, fins l'any 10, podem dir, fins que neix la CNT, pel mig de la Setmana Tràgica, i dona impuls a la creació de la CNT. Però la CNT és un moviment obrer, anarcosindicalista, ja practica l'anarcosindicalisme, que gairebé passarà més temps il·legalitzada que legal. Aquesta ja només a l'any 11, neix a l'any 10, l'any 11 fa la primera en congrés, convoca una vaga i ja és il·legalitzada. Què passa? Però no importa que estigui legalitzada, perquè la CNT funciona molt bé a la clandestinitat. Per què? Perquè el sindicat està a les fàbriques, està als tallers, està a les oficines, i és des d'allí on s'organitzen. I això fa que aquest moviment vagi creixent. I que l'any 17, només teniu que tenir en compte una cosa, l'any 17 hi haurà la vaga general. La vaga general de tot Espanya entre el pacte CNT-UGT, en la vaga general, i aquesta vaga també és un fracàs general per tots, però la CNT es refà d'aquesta vaga. Ja la presència d'una persona com Salvador Seguí, que tindrà un pes molt important en aquells moments, durant la vaga de la Canadenca, i fa que aquest moviment creixi, tingui una força important. Per exemple, hi ha el llibre de Víctor Seix, El nacimiento de nuestra fuerza, que ara està publicant en castellà. Seix era un rus, era belga, però de família russa exiliada, a Bèlgica, a Brussel·les, i un anarquista va passar per Tarreu, va acabar a Rússia, perseguit després per Stalin, va tornar a França, després va anar a Mèxic, va morir. Bueno, ja parla del naixement de la nostra força, que implica el naixement de la força obrera a Barcelona. És la gran novel·la de Barcelona sobre el naixement de la força obrera. Com aquest moviment té aquesta força aquí en aquesta ciutat. La prova està així. L'any 17, la CNT, no, l'any 15, la CNT té 15.000 afiliats, a Barcelona, estic parlant, perquè a Catalunya, 15.000 afiliats. L'any 17 ja ha fet un pas, ja té 350.000. L'any 19 ja té 500.000 d'afiliats, només a Catalunya. A Catalunya hi havia 3 milions d'afiliats, ai, d'afiliats, d'habitants. 500.000 estaven afiliats a la CNT. Què passa? Que quan en aquests moments deixarem el pas amb ell. No he fet l'antecedent aquest, no? Crec que aquest antecedent és important per saber què va passar després. Ara deixaré el llibre. Sí, no, aquí ha fet el llibre ets tu. Però això no fa antecedent. Sí. Hi ha un altre tema que he recollit, i és que fas un capítol específic sobre el tema del noucentisme, avantguarda i cultura obrera, que són temes que tu ja has tractat en altres obres teves, i en altres, en
mentre que vas parlant de la vaga i de circumstàncies d'aquestes, fa referència, per exemple, a jocs florals, en els quals hi ha inconvenients o problemes amb les autoritats governatives, etc. I aspectes també de gestió política, d'acció política de la Mancomunitat de Catalunya, el catalanisme polític i cultural. I ara faig un salt brutal perquè cap al final del llibre, a la pàgina 292, escrius foren uns temps difícils en què el capitalisme català no es cansava de demanar més repressió als poders de l'Estat. La pregunta és, considero que aquesta és una de les conclusions que tu treus, i si opines que d'alguna manera de tot aquest inici noucentista, de Mancomunitat de Catalunya, etc., hi va haver un sector, que seria el sector d'alguna manera de la Lliga Regionalista i la Federació Patronal de Barcelona, qui es va acabar imposant sobre la resta i va imposar una línia dura respecte i antisindical i antisocial. En aquest capítol que dius, perquè el llibre té 23 capítols, que són molt llargs, però van marcant cada un pas de la situació, de conflicte. En Marco, on es desenvolupa la vaga de la canadenca? La vaga de la canadenca es desenvolupa en una Catalunya en on hi ha la Mancomunitat, que és l'any 14, se funciona la Mancomunitat, és la suma de les 4 diputacions i per primera vegada pues, realitza una gran tasca a nivell cultural, a nivell polític, a nivell bastant autonòmic de Catalunya. No? Però no té, no és una autonomia, perquè en aquesta època, i a més l'any 19, els grups polítics nacionalistes catalans el que estan reivindicant és l'autonomia per Catalunya, que també és reprimida bastant en manifestacions i tal. I també en aquesta època és l'època del noucentisme, on ha florit el noucentisme, però de cop i volta apareix la Vanguarda, perquè s'ha acabat la guerra, mundial, o estan primer en plena guerra mundial, arriben artistes que fugen de la guerra, com per exemple Picàvia, Francesc Picàvia. Francesc Picàvia arriba a Barcelona i començarà a fer exposicions a la Galeria del Mau, publicarà una revista que diu 391 i influenciarà a tota una gent que es belluga per Barcelona, per exemple, doncs, potser l'Estar Joan Miró, potser Salvat Papasseig, que en aquells moments farà la revista La Nit del Poble, i tot aquest moviment també crea una avantguarda que a Catalunya i converteix Barcelona en un dels peus de la gran avantguarda mundial, no? En aquests moments. Un està a Zúric, on està Tristan Zara, l'altre està a Nova York, on està Marcel Duchamp, que ha sortit de París i ha anat cap a Nova York, i la tercera, o la quarta, no podria dir, perquè París també tenia el seu punt, és Barcelona, amb Francesc Picàvia. Tot aquest moviment coincideix amb aquesta època, no? En aquesta època que estem parlant. A més, quan la Guerra Mundial acaba, perquè mentre es dura la Guerra Mundial no hi ha gaires conflictes, els conflictes es poden solucionar perquè hi ha molta feina. Aquí a Catalunya, per exemple, tant el sector textil com metal·lúrgic, donen feina a molta gent que té que venir mà d'obra de fora de Catalunya, gent d'Aragó, gent de Múrcia, que venen a treballar a les fàbriques que estan en ple rendiment. I aquí s'està treballant tant pels aliats com pels alemanys, vull dir que es treballa per tothom. I això fa que aquí hi hagi una auge i que la burgesia pues, estigui esplendorosa en aquell moment i que mostri el seu luxe per la Rambla i pels llocs importants. No? En canvi, l'obrer tenen feina, però bueno, més o menys es van mantenint. Però quan s'acaba la guerra, hi ha molt atur i torna a haver una certa misèria. Això crea també un descontent a les classes populars, que es veuen una altra vegada abocades molts d'ells a la misèria. I això és, diguem, aquesta època que hem marcat on passarà aquesta vaga. Bueno, i abans d'entrar en la vaga, que és el més important, tu marques com també una sèrie de capítols amb fets molt significatius, no? Que és tota la mena de la crisi política i social a Espanya de l'any 17, l'impacte de la Revolució Russa, la violència social i la guerra bruta derivada de la Primera Guerra Mundial a Barcelona, que també no serà tan bèstia com la del després, però ja apareix, i el Congrés de Sants. No? Tu consideres que tots aquests elements són factors que intervenen en el que després de la vaga de la canadenca. Si haguessis de destacar algú
penses que tots tenen una proporció semblant o podria ser el Congrés de Sants? Bé, tots ells tenen una influència. El Congrés de Sants serà determinant per l'organització de la CNT, però la resta també, perquè l'altre també té que veure amb la indignació, no? Perquè ja ha començat una mena d'epistolarisme a través del Bravo Portillo. Bravo Portillo era un policia que estava molt adherit al Capitania General. Penseu que el Capità General de Catalunya en aquells moments era Milans del Bosch, o aquí Milans del Bosch, de la famosa saga de Milans del Bosch, ja volem dir. I que en aquells moments, a través de diversos de matons i de sicaris, ja es començava a pegar pallisses o a matar algun sindicalista. I un d'ells era el Bravo Portillo, que després serà justiciat per un comitè d'acció de l'anarquisme. No? Però bueno, aquest home era realment, ja creu, el terror a Barcelona, en aquells moments. Per una altra banda, l'impacte de la Revolució Soviètica és important, perquè la Revolució Soviètica el que fa és crear una il·lusió al proletariat, veient que amb la revolució és possible, que hi ha un lloc del món que ha triomfat. Com mínim encara no sabia el que va ser després la Unió Soviètica. En aquest moment pensem que estem a l'any 17, 18, 19. Venia totes les notícies que podien arribar, era que estava creant un estat soviètic important. Fins i tot la CNT s'adherirà a la Internacional Comunista, allà primer assistirà a Pestanya, al Congrés de la Internacional, parlarà amb Lenin. Lenin el que pretén és, coneix molt bé com és el moviment obrer espanyol, sobretot el català, i el Lenin li proposa que la CNT es converteixi en el Partit Comunista d'Espanya. Llavors el Pestanya diu que no, perquè ells són independents, autònoms, i que no poden crear un partit. Però bueno, es adhereixen i creen l'Internacional Sindicalista. Després d'uns anys anirà a l'Andreu Nin i el Joaquim Maurín, estaran també a Moscou en el segon congrés. Però tota aquesta situació influeix també a la idea de que la revolució és possible. I després ja directament al Congrés de Sants és on es posen les bases del sindicalisme modern. No només d'aquí, de la CNT, sinó mundial. Perquè fins ara el sindicalisme, en aquell moment el sindicalisme estava basat sobretot en sindicats de resistència o d'ofici. Però això era poc important, o sigui, poc efectiu al moment de fer una vaga, sobretot una vaga general, perquè estava dintre d'un mateix, per exemple, dintre d'un mateix ofici hi havia diversos sindicats. Un podia dir sindicat de pintors, la Vella, l'altre sindicat de pintors, la Constància. O sigui, hi havia, i clar, millor anava un i l'altre no. Vull dir que, i el sindicat únic, per això es diu únic, perquè pretén és unificar la indústria. No només el monofici, sinó tots els oficis que estan dintre d'un ram. Per exemple, la construcció, que va ser el primer que es va posar en marxa, doncs abans havia sindicat de pintors, sindicat de paletes, sindicat de manobres, sindicat de llacer, sindicat de tot, no? Tot, un sindicat, i tots aquests sindicats oficis passen a ser seccions. I llavors queda unificat, sindicat únic de la construcció. Per exemple, la canadenca, sindicat únic d'aigua, gas i electricitat. I això ja crearà un moviment important. Tot de les tres empreses que hi havia a Catalunya de llum, no? Però el sindicat de... A més, s'aplica ja el que és l'anarcosindicalisme i les bases fonamentals, que són l'acció directa, el federalisme, la solidaritat i el recolzament mutu. L'acció directa és l'acció no delegada, l'acció que una empresa o un sindicat, per exemple, anomena un delegat i negocia directament amb la patronal, amb el govern, amb el que sigui, directament, sense intermediaris. I miren l'intermediari. Això és el que és l'acció directa. No, potser hi ha una acció directa violenta, però això és el que ha marcat la burguesia i la teoria, que l'acció directa és una manera de negociar. Ja s'aplica aquest nou sistema, i això ho trobem, però a vegades la canadenca, aquest sistema, no? aquest tant no sindicat únic com el sistema de treball de la CNT. De l'anarcosindicalisme. O sigui, aquest anarcosindicalisme, per primera vegada, realment important amb aquesta força que té Barcelona. Bueno, parlàvem abans, comentaves, no, que amb aquest centralisme barceloní, que no és nou, doncs en general és la vaga de la canadenca, comença el 5 de febrer i es desenvolupa
doncs, d'aquesta manera o d'aquesta altra, no? I em sembla que, perquè a més el llibre va sobre això i l'has escrit, estaria molt bé que ens expliquessis en realitat on comença la vegada la canadenca i d'alguna manera quines serien les seves fites més indicatives. Bé, en principi podríem dir que sí, que el 5 de febrer comença a Barcelona i durant 44 dies sobre aquesta vaga. Però hi ha un preàmbul de la vaga, que no és aquí sinó a Lleida. I a Lleida estan celebrant ara darrerament, tant al diari Segre, a la Mañana, i a tot arreu, aquí a més a Camarasa està fent una exposició sobre els fets. No? La vaga comença a Camarasa. I comença el 1 de desembre del 18, justament a Camarasa, que és la canadenca, perquè al principi tenia que dir que la canadenca, que a vegades... La canadenca era una empresa que en realitat es deia Barcelona Traction, Light and Power, o Riegos y Fuerzas del Ebro. Era una empresa de capital canadenc i anglès, que havia començat l'any 13, havia creat a través del Banc de Toronto, el Canadian Bank de Toronto, havia creat uns capitals i havia comprat una sèrie d'empreses a Barcelona. Per exemple, la Dalmau Xifra, que era on estan les tres xifonelles, no? Que allà van establir la canadenca. Després hi ha altres que hi havia, sectors que hi havia a Barcelona. Van comprar els ferrocarrils de Sarrià i llavors van... un dels gerents principals era el Frederick Pearson, una persona realment important, nord-americà, de Nova York, un poble... Bueno, em sembla que era de Nova York, però si no, de Boston. El Pearson era una persona que havia destacat al seu país per ser director de les companyies de tramvia a Boston, crec que era. I aquest home, pues, en aquesta empresa, va ser el gerent i és el que va portar en marxa una idea de modernitzar Catalunya. La seva idea era obrir els ferrocarrils que avui coneixem de la Generalitat. I els va obrir, no? Van obrir els ferrocarrils fins, mentre va viure ell, fins a les Planes, doncs van anar a Sabadell, van anar a Sant Cugat, Sabadell, doncs Terrassa, i això ja van arribar als anys 19, 20, 22, ja estaven allà. La seva idea era que aquest tren arribés fins a Manresa i després s'havia fet tot per establir amb l'Ajuntament, amb l'alcalde d'aquest moment, i la gent que negociava de la Mancomunitat, com tenia que ser Barcelona. La Barceloneta tenia que ser un aspecte comercial i d'oci. El que volien construir la Coquera de Collserola, allà crear zona urbana, però de primera qualitat, bueno, tot el que havia prou previst. No? Això és un projecte que assisteix del Pearson. El Pearson era rotari, massor rotari, una persona que fins i tot quan els seus treballadors, tant, perquè ell va ser el que va començar les obres de Camarasa i altres preses que van anar comprant, i era molt estimat per ell, perquè veu que era bastant, una persona bastant noble, bastant, no era tan dur com potser va ser els altres gerents, i sobretot el Frasen Lawton. El Pearson, a més, va tenir la desgràcia de que se'n anava al casament de la seva filla a Nova York, va embarcar a Londres amb l'Occitània, en plena guerra mundial, i un submarí alemany va el vaixell se'n va anar a pique a l'Atlàntic, no? I va desaparèixer, ell i la seva dona. En el seu cas va entrar Frederick Lawson i el muntanyer, perquè era bastant moderat, el que havia col·laborat amb el Pearson. Llavors aquests són els que van tirar endavant van continuar fent les obres del Pearson. També eren els amos dels tramvies, havia comprat els tramvies de Barcelona. O sigui, realment era una empresa potent, potser en aquell moment era l'empresa més potent que hi havia a Catalunya. I van tirar endavant el projecte de Camarasa, però a Camarasa hi havia un problema molt greu en el conflicte. És que van despedir els treballadors perquè en aquell moment havia hagut el conflicte de Sants i molts treballadors estaven afiliats. I s'havia creat el Sindicat Únic de la Construcció Lleida, i a Camarasa també s'havia creat el Sindicat Únic de les Obres Públiques. Però la patronal, aquest el Lawson, era un enemic del sindicalisme, dels sindicalistes, i no volien que treballés cap treballador si estaven afiliats, llavors s'acomiadava. Això va crear un conflicte realment allà a Peu d'Obra, a Camarasa, perquè va despedir 8 treballadors que s'havien afiliat a la CNT. Això va portar la solidaritat de tots els altres treballadors. Llavors la muntanya va ser ocupada per la Guàrdia Civil, i la Guàrdia Civil, pues,
carregava, vigilava, mentre tenien que treballar, treballaven en males condicions, perquè no tenien roba apropiada, ni sabata, ni bota, ni res, dintre l'aigua, perquè hi era la conjunció dels rius, el Segre i el Noguera Pallaresa. I allà és on fan el Salt, que avui en dia es pot visitar, que és un lloc molt maco, però bueno, en aquell moment, mentre feien l'obra, podria ser... I ells vivien en un campament que havia muntat la mateixa empresa, i dormien a terra, perquè diu que mantes que tenien ells. A més, cobraven, a part del sou, que era molt, molt petit, els donaven dos pessetes per dinar, per dormir tot, i ells tenien que pagar a la cantina, que a la cantina de l'empresa, perquè allà a Camarasa no hi havia ni bar, no hi havia res, no? Molts havien vingut d'Aragó, de Múrcia, d'Andalusia, i havien portat la família, i la família doncs, va tenir que fer escola, va tenir que tal, però les famílies també es manifestaven. I la Guàrdia Civil va fer una manifestació de dones, famílies del poble, i la Guàrdia Civil va carregar dones contra les dones i els nens. Vull dir que havia creat allí un problema molt fort. La vaga va durar tot el mes de desembre, del desembre. A partir del dia 15 es va proclamar la vaga general a Lleida, perquè la Federació Local de Lleida va donar un suport. Van venir líders de la CNT, no? El vicepresident Piera, el Salvador Seguí, van fer mítings, bueno, la vaga aquesta. Rebien la solidaritat, la gent vivia de la solidaritat, i avui en dia, no fa gaire, van fer el ranxo, no? Que anaven el ranxo, perquè arribava el dinar i diners de la confederació, de la gent, dels pobles, que socorria solidàriament als treballadors. I aquesta vaga va ser el preàmbul, ja ho diu el Salvador Seguí, l'any mateix 19, diu, la vaga va començar a Camarasa. Això, per això us ho vull justificar i per això va fer real aquesta vaga. Bueno, quan tu escrius sobre la vaga, quan ja estàs en el estudis dedicats, no? Doncs parles de la determinació dels obrers, de les obreres de la canadenca, d'altres empreses, de la solidaritat de classe, de la valentia d'aquesta gent, molts d'ells processats per sedició, milers processats per sedició, però també poses molt l'èmfasi en la intel·ligència, en la gradació de les respostes, en l'absència buscada de violència, almenys en la primera part, no? En la part de la vaga de la canadenca, per part de la CNT. No? Nosaltres ens trobem en l'actualitat en què hi ha com un intent de que la canadenca i la CNT no tenen res a veure, és a dir, que hi ha altres sindicats que s'hi apropien del tema, que hi ha ajuntaments que posen plaques que no diuen res de la CNT, o que avui mateix podeu trobar en un diari digital un conseller de treball de la Generalitat que parla de la vaga de la canadenca, però en realitat no parla de la vaga de la canadenca i només parla de la repressió de l'Estat en tot moment, circumstància, etc, etc, que aquí s'hauria de parlar molt si la repressió va ser només de l'Estat, no? Llavors el que m'agradaria és que de la mateixa manera que s'ha explicat de Camarasa Manca, posessis èmfasi en el paper que va tenir la CNT en aquesta vaga, no? I la intel·ligència amb la que es va desenvolupar, no sé, etapes com censura roja, bueno, que tu vulguis. Bueno, el problema de l'inici de la vaga a Barcelona és el mateix que passa a Camarasa. També la força de la CNT. Els obrers que estaven afiliats a Canadenca, que eren de la CNT, justament van ser cometats, hi havia 8 treballadors de les oficines de la plaça Catalunya, on hi havia les oficines de facturació, els hi van fer una proposta perquè eren treballadors que no eren fixes, van poder fer fixes, però van dir, baixarem el sou. I era una excusa perquè ells sabien que estaven afiliats a la CNT. Llavors van dir, no, si treballem ara, igual treballo, igual sueldo, igual treball, igual sou, no? I llavors van dir, no, al carrer, el Flop Lawson, el que fos, no, el va acomiadar. Llavors ells van buscar, no van buscar ningú, sinó que els treballadors que hi havia a la mateixa empresa es van solidaritzar amb els 8 treballadors aquests, 114 oficinistes que es dedicaven a facturació, lectura de comptadors i cobrament de rebuts, perquè en aquell temps els rebuts, quan anaves tu a l'oficina, bueno, o venien casa per casa, cobrant, no? No hi havia res per banc ni res, no? En aquella època, bueno, això ho hem viscut nosaltres també, no? Que hi havia el nostre temps. Però bueno, això què passava, no? Pues, a fer vaga van
ni demanar així la llum, no? ni anaven a cobrar. Això va fer que van sortir al carrer, van el primer dia, no? El dia 5, van anar a manifestació fins a la plaça Palau, on havia el govern civil, per parlar amb el govern, que el va rebre, una delegació, que després van anar a la plaça Sant Jaume, a veure l'alcalde, que el va rebre, tal. Va dir que s'entenia per ells, que parlaria per ells, però quan van arribar a la plaça Catalunya, la porta estaven sellades, tancades, amb la Guàrdia Civil davant i no deixant entrar ningú. Llavors el que van fer és buscar més solidaritat. A partir d'aquí van buscar la solidaritat de la CNT, ja, de l'organització. Una cosa està afiliada i altra l'organització. I l'organització pues, ràpidament els va donar suport. I a partir d'aquí, dia a dia, van anar sumant gent a les vagues. La vaga aquesta, la canadenca, que va durar 44 dies, jo vaig mirar la premsa, tota la premsa que podia, ningú deia res, no existia. En tot cas, en algun moment determinat, vaig veure la huelga de los electricistes, si fos una cosa petita, no deien res, no deien res. Però la vaga anava sumant, després van ser els de... els dels tramvies, els de ferrocarrils, també van anar parant, segons hi havia. Es van sumar també les altres companyies, perquè hi havia la barcelonesa d'energia, i hi havia el que és la catalana de gas i aigua, no? Que encara existia, no sé per què ara ja han canviat tant, que ja no ho sé. I aquesta gent, els treballadors, van anar sumant a la vaga. Després també van entrar en vaga els carreters, que era un sector molt important en aquells moments. Després les arts gràfiques. I després el tèxtil. I el tèxtil, pensem que el tèxtil de Barcelona i Rodalies, el 80% eren dones. O sigui que les dones van jugar un paper molt important en aquesta vaga. Perquè a més les dones també es van dedicar a recórrer la boqueria, els mercats, tancar-los, es van tancar tots. I la vaga va començar a ser a tenir llum quan van tancar la llum. Quan el 21 de febrer a les 4 de la tarda a Transformadors tanca la llum, a partir d'aquí, al cap de dos dies, ja la premsa, primer dia no perquè no va haver diaris, perquè no tenien ni llum per fer un diari. A partir d'aquí ja hi ha una crònica cada dia de la vaga. I també hi ha reunions amb el comitè, no, amb el govern civil, amb l'Ajuntament, que va fer molt de mediador, l'alcalde, el Manuel Pareja, que era del Partit Republicà. I aquesta gent anava mediant, però no, el Fraser Lawson no volia saber res del comitè de vaga. A més, el comitè de vaga estava a la presó, perquè van tancar la presó i naturalment no hi havia un comitè de vaga. Es creaven subcomitès, enllaços, i això feia que la vaga continués en marxa perquè els comitès estaven, el Salvador Seguí estava a la presó, a la Model en aquells moments. Què va fer l'Estat? Demanant permís a l'empresa, la militaritzen a l'empresa i a partir d'aquí tots els treballadors tenen que entrar a treballar militaritzats. L'empresa tenia 3.000 treballadors, 3.000 i pic, però la majoria que estaven anats d'anar a la mili, o ho havia fet a poc, o havien anat, aquests es tenen que incorporar immediatament. Què passa? Que no s'incorporen. Els van a buscar i els porten a la presó, 3.000 persones detingudes, que estaran al Castell de Montjuïc, a la presó, hi ha un vaixell que es deia Pelayo, em sembla, que estava aquí on, tancats. 3.000 persones tancades. Mentrestant, la vaga continua. I al carrer, la presa per la Guàrdia Civil i per la Guàrdia... Bueno, la Guàrdia Civil feia vigilava perquè no hi havia llum, però sobretot per la Guàrdia Civil. La IERSI també va fer alguna... també en alguns punts determinats. També la IERSI, perquè es va declarar l'estat de guerra. Però no hi, com altres vegades, per exemple, no cal anar a la Setmana Tràgica. L'any 17 van haver moltes barricades, van haver molts morts, sembla que a Barcelona van haver 117 morts. Aquí no hi havia cap mort, no passava res perquè no anaven a fer barricades. Tothom estava al seu lloc o tancat a casa perquè estava tot tancat, perquè no funcionaven tampoc els espectacles, no funcionaven els comerços. La CNT tenia els diaris tancats, clausurats, ja des d'abans de començar la vaga. La Solidaritat Obrera i Tierra i Llibertat clausurades, ja no podien emetre missatges. Però què fa la CNT? Publica un de clandestí, 125.000 exemplars, que són repartits en un dia per Barcelona.
Però ara ja m'ha averiguat on el van editar aquest lloc, perquè veieu com era la CNT en aquells moments. El diari va editar els sòtans del siglo, almacenes del siglo, que havia d'impremta. Allí van editar el diari clandestinament, amb el suport dels treballadors que treballaven allà, no? A més estaven en paga. Vol dir que havia una solidaritat, o sigui, és que tenia que pensar que mig milió d'obrers, tot el moment obrer, estava en aquest moviment. Què passa en un moment determinat? Que la CNT aplica la censura roja. La censura roja és quan ells no poden, no tenen premsa, però l'Estat, l'Exèrcit o la policia publica abans contra el moviment anarcosindicalista, contra el moviment golpístic. Què fa els treballadors de les impremtes o dels diaris? Diu, això no ho publiquem. Per exemple, el Banc de Guerra no el van publicar. Llavors l'Exèrcit, el capità general, tenia que anar buscant impremtes militars per publicar i buscar gent que volgués enganxar pels carrers, però no sortia enganxat en els diaris, perquè els treballadors havien decidit aplicar la censura roja. O sigui que tot aquest moviment passa en aquest moment de la vaga aquesta de l'any 19, que va durar 44 dies. No sé si hi ha dies. Sí, sí. La vaga, diguem-ne que en principi, almenys la vaga de la canadenca acaba bé, acaba amb èxit, i tu publiques aquí en la pàgina 202, que vull llegir-lo jo i després tu, si vols, ho comentes, que és el que es va aconseguir, perquè al final sí que es va entrar en una negociació a partir d'aquestes gestions, sobretot de l'alcalde de Barcelona, de Companys, de Guerra, no? Sí. Que ha sigut advocat de CNT i que en aquell moment era... Bueno, el govern havia el Juan José Morote, clar. I el dia que hi ha l'altre, el Guerra del Río, que és un advocat que havia també sigut advocat de la CNT, però en aquell moment ella està en el govern, no? De Magòcia, i per l'altre cantó, els advocats de la CNT són el Francesc Layret i el Lluís Companys. Són els que faran el futbol. Bueno, tu publiques aquí el que va publicar la lucha del Marcelí Domingo de quin va ser l'acord, i el llegeixo un moment perquè el comparem amb algunes coses que de vegades aconseguim. Readmissió del personal en vaga, que es torni al treball dintre de 24 hores, de les 24 hores següents a la firma de les bases, reservant els mobilitzats als seus llocs fins a 48 hores després de la desmobilització. Augment dels salaris en una escala gradual des del 60 al 10% en relació als salaris si es cobraven entre 100 o 600 pesetes, jornada de 8 hores, pagament d'una quincena del mes de febrer, que havien estat en vaga des del 25, i des de l'1 de març el mes complet començant l'augment en l'entrada en vigor a partir del dia que s'incorporin a la feina, se'ls seria abonat el mínim jornal per cadascú dels seus oficis, d'acord amb el que estava establert, pagament dels jornals íntegres en cas d'accident de treball i ofertes de les companyies a les quals afecti la vaga de no exercir represàlies. I a més d'això, diguem-ne més sota mà, perquè no podia ser dintre d'acord, el fet de que els obrers presos acabarien sortint de la presó, que va tenir l'inconvenient del capità general, aquells que estaven afectats per la jurisdicció militar, diguem-ne, no va donar el braç a torça i de fet ho va complicar després. No sé si vols dir això. Sí, bueno, el que és interessant d'aquestes bases, que nosaltres dèiem bases d'un conveni, que eren bases de treball, que va durar fins al final de la guerra. El sentit dels obrers muntaven una base i la presentaven a la patronal. En aquest cas és que va ser curiós perquè tant el Morote com el Guerra del Río volien parlar amb el comitè de guerra, el comitè de vaga. I van dir, bueno, estan a la presó. Bueno, doncs se'n van anar a la presó a veure'ls, el Salvador Seguí, el Pierre, bueno, que estiguessin allà també, hi ha gent de la Canadenca, treballadors, i van parlar amb ells a la Model. I llavors van dir, bueno, doncs ara, què farem ara? Ens reunirem, els van treure de la presó, i van continuar la reunió a la reforma, Institut de Reformes Socials, que era un lloc més, que no era el govern militar ni capitania, sinó un centre més de l'Ajuntament, una cosa més neutra, no? I allí se'n va continuar aquesta reunió, o sigui que van sortir de la... es van treure de la presó, per continuar la reunió al Centre de Reforma Social, que és quan es va aprovar això, però va dir, va, els de seguir
com els altres companys que venien allà, diuen, bueno, nosaltres això és les bases que hi ha de la, les bases que hi ha de, dels treballadors, però això nosaltres no podem aprovar fins que no ho aprovi l'Assemblea General dels Treballadors, no? I per això es van fer dues assemblees i a següents, una va ser a Gràcia, al Teatre del Bosc, on està el cine, on avui en dia hi ha un cine que no, sí, allò era un teatre abans, i allí van fer la primera, i la segona, encara molta més gent, unes 20.000 persones, a la plaça de Toros Les Arenes, que allí és on realment va mostrar la talla de Salvador Seguí, perquè clar, molta gent que vingui no volia, volia continuar en vaga, perquè consideraven que encara no havien sortit tots els presos, no? Perquè havien deixat en llibertat els 3.000 presos de la canadenca, però hi havia uns quants que encara estaven tancats al castell. Llavors el Seguí els va dir jo, bueno, si voleu, podem fer de començar la revolució avui mateix, anem tots al castell i els fem lliures i proclamem la revolució, no? Diu, però clar, nosaltres ara no comptaven en armes, no tenia, ells estaven allà a l'exèrcit de la Guàrdia Civil, que els haguessin trobat en llena armada, no? I li dic, no tenien allí, anirem allí a matar a tots. Diu, el que podem fer és anar a treballar el dilluns, i si el dilluns la promesa del capità general no es fa efectiva, tornarem a la vaga. I això és el que va passar, no? Ja continuem. Després de 44 dies. Sí, aquesta era... Bueno, el 24 de març es comença una altra vaga, que aquesta s'anomenarà vaga general. Comença precisament per això, davant de l'incompliment dels acords laborals per part, sobretot de la patronal, no? De la Federació Patronal de Barcelona, que s'havia separat de la gran patronal catalana de Foment, no? I que havia creat una plataforma patronal en el qual trobareu noms molt coneguts de la policia catalana, si busqueu. I això per una banda, i per una altra banda el capità general, que tampoc estava donant resposta amb el tema de l'alliberament de presos, sobretot dels presos que ell considerava que estaven sotmesos a règim militar, no? Llavors, creus que evidentment amb això es tracta de provocar un tipus de reacció que d'alguna manera marqui els anys següents, és a dir, que hi ha una qüestió premeditada per part d'aquests dos sectors, no? El que representa l'Estat, l'exèrcit, més una part de la burgesia catalana, que tenen clar que no poden permetre una derrota, diguem-ne, com la de la vegada canadenca, i que han de buscar una fórmula de, entre cometes, extermini. Tu li dius guerra social, és evident que és una guerra social. Sí, és una guerra social. Bé, la patronal es va dividir en dos, una era més moderada, la del Foment Nacional del Treball, però d'aquí va sortir la Federació Patronal Catalana, que va quedar després la Federació Patronal Espanyola, i aquesta era molt més, no és una conservadora, molt, molt reaccionària, molt dura, una patronal que per exemple, va promoure, donar suport al sindicat lliure, que va crear l'Institut del 19, que va donar prioritat ja en el mateix, durant la vaga, no la primera, la vaga, sinó la segona, el suport, va tenir suport, és el carrer Sometent, 8.000 voluntaris que van patrullar per persones armats, detenint els treballadors que anaven de parella convenient, que va fomentar ja directament grups de pistolers per matar sindicalistes, directament la patronal, aquesta, no l'altra, perquè l'altra sí que estaven en contra, a matar pistolers, i el primer va ser l'any 19 ja, amb el Jan Clon, Altero, el famós tintorero, no? Altero, un militant de la CNT que va ser assassinat, i a partir d'aquí comença el pistolerisme. Durant aquesta època, aquesta vaga va durar 15 dies, no? 15 dies, en realitat el que no volia acceptar la patronal era demostrar que havien perdut, no? Havien perdut una vaga, que els treballadors havien guanyat una vaga, i a més que ells marcaven l'horari que havien de fer, que cobrarien més, tot això, no? Tot aquest triomfor laboral, això no ho podíem acceptar. Ni els anglesos d'aquí, en canvi, com deia algú, no? Diu, és que Anglaterra ho haguessin acceptat, perquè allà hi havia el Trade Unions, que era molt fort, els sindicats anglesos. I aquí ho acceptaven, però aquí ens trataven com si fóssim una colònia anglesa o canadenca. En aquest cas, el capital ja era molt anglès, com si fóssim una colònia, no? Aquí, i els treballadors tenien que ser escolars.
i aquesta revolta no, no s'esperava ningú. A més, de tipus sindical i de tipus no violenta, perquè en tota la vaga de la Conèixer van morir tres persones. Un assassinat, que era un cobrador de la Canadenca, que no van poder seguir els primers dies, no va voler seguir la vaga i el van matar aquí la Gran Via. No sé, el mateix Lawson va donar, va dir que donaria 10.000 pessetes a qui tingués informació, 10.000 pessetes de l'any 19, devia ser una fortuna, no? Quan cobrava un obrer 4 pessetes. El primer, l'altre va morir explotant un explosiu que havien posat en un comerç, no sé on, i passava per aquí i tal, i el tercer ja no me'n recordo, però hi ha 3 anys, eh? Que l'any 17 o l'any 9 havien mort en mitat de persones. I això seria, diguem, el pas d'aquesta època, d'aquesta federació patronal, que molt dura, que no acceptava aquest moviment obrer. Però en canvi a Madrid volien que acabés el projecte, que acabés el conflicte, hi havia el Manones o el Dato o tal, havien intermediat perquè això aquí no passés més, no? Per aquí, i fins i tot els polítics que col·locaven aquí eren molt, molt durs, perquè si no era el capitán general aquest, després van posar a la sierra, o després el Martínez Anido, vol dir que era gent completament criminal. No? I llavors el Romanones, el govern, en ple conflicte, en plena vaga general, és quan va firmar el decret de les 8 hores, aquesta aquí, no? Eren 8 hores laborals, i deien, la jornada màxima legal serà de 8 hores al dia o 48 hores semanales en tots els treballos. Diu 48 perquè ja us treballava el dissabte. En tots els treballos, a partir de 1 d'octubre del 19. Llavors, ja, més antic, no hi ha més coses, però el 3 d'abril ja entrava en vigor la 1 d'octubre. Però la patronal no s'estava a aplicar aquest horari. I a més, fins i tot volien que tornessin el que guanyaven o l'horari que tenien abans d'això. Això va ser una picabalada important del moviment. Molt bé, i llavors l'última per la meva part, però si pots continuar. No, acabes al final, diguem-ne que tenim tota una part, diguem-ne, molt positiva, que és tot el tema de la vaga de la Canadenca, després una part més dura i més repressiva, que és aquesta, la vaga general, i el que ve a posteriori fins a la dictadura de Primo de Rivera, com veieu els militars que venien de capitans generals a Catalunya els escollien, però no els escollien a Madrid, també els demanaven des d'aquí, vull dir que ho tinguem clar, no? I en molts casos era des d'aquí d'on es forçava el govern central a que canviés algun cap de la policia o algun governador civil perquè els hi semblava massa tou i volien una cosa més heavy, no? Per dir-ho d'alguna manera. Bé, una mica cap al final hi ha dues frases o dues reflexions que fas que m'han semblat molt interessants, no? I que jo crec que deixen allà per una banda una reflexió de sempre, no? Quan tu dius a la pàgina 293 tots els drets socials es van guanyar a base de lluites, no sé si les vols contestar separades, però jo les dic ara. I per una altra dius, quan t'estàs referint a què vindrà després, quan arriba el 36, la vaga de la Canadenca va ser l'espurna que va encendre la flama d'aquesta gegantina lluita cívica. I m'agradaria una mica que comentessis o que ho ampliessis. Bueno, doncs, justament la Canadenca, aquesta lluita de la Canadenca va peu a la creació de la continuació d'aquest moviment anarcosindicalista tan important. I malgrat que la CNT va continuar il·legal molt temps, perquè gairebé no la permetia mai estar legal, continuava funcionant. I sabem perfectament com per exemple, els comitès es reunien a bars jugant al dòmino, i mentre venia la gent a cotitzar, no? Si no, amb altra banda tenien els diaris posat atenció d'un comitè que estaven en un bar, tal. Això està ple el diari d'aquella època. Fent això, perquè no tenia, els locals gairebé no podien anar-hi, no tenien que aprofitar un ateneu o un centre cultural per fer coses com clandestines, i si no també les fàbriques amb els també que no estiguessin els patrons pel mig, i que siguin pel mig, i això va donar pas a aquest moviment, i
que aquest moviment va continuar important malgrat la dictadura de Primo de Rivera. El trobem, quan arriba l'any 31, el trobem que aquest moviment continua sent fort i apareix, com diu, l'Ofènix. Llavors sí que té local, té tornat a tenir Solidaritat Obrera, que a més Solidaritat Obrera era un diari, no? Era, ja des de sempre, a l'època més o menys, no era un setmanari, era un diari important, no es dona. I aquest moviment serà important fins al 39. El 36 ja sabem el que va fer, no? Ja precisament, si hem dit que a nivell d'Espanya, per exemple, la CNT, ja en aquesta època de que parlo de la canadenca, pues, tenia 750.000 afiliats. Mig milió a Barcelona, a Catalunya, no? Són les rodalies, i 250.000 a la resta d'Espanya. La resta d'Espanya tenia que comptar que era, sobretot, la zona de València, Andalusia, Saragossa, que era un grup important cinetista, i després tot el que és Galícia, la cornisa, la part marinera, era molt anarquista. La resta, per exemple, Madrid, o el nord, Astúries, Cantàbria, tot això era de l'UGT. Però l'UGT no va tenir mai aquí a Catalunya cap influència important, ni a Espanya, bueno, estava més o menys per un estil, però la CNT era superior a l'UGT. A Catalunya l'UGT va començar a tenir algo en plena guerra, 36, quan va agafar tots els gremis de les empreses, els gremis comercials, tot allò que van entrar quan va fer la sindicació obligatòria, i els treballadors es tenien que fer de la CNT a l'UGT. Per fi tot el cas, que era un moviment, es va filiar a l'UGT, en sencer. I molts grups, així, que eren més moderats, catalanistes i tal, que anaven a l'UGT. En canvi, Estat Català va fer la CNT, no sé per què, perquè com és que l'Estat Català estava a la CNT? I ho van dir, perquè hi ha gent, perquè la CNT és el sindicat de la guerra, és el sindicat de Catalunya. En canvi, l'UGT el veien com una cosa de Madrid. I l'UGT s'havia fundat a Barcelona, però quan va haver tot aquest moviment tan fort de reivindicacions, de lluita, de bombes i tal, van marxar cap a Madrid i van deixar Barcelona, i aquí va ser on estava l'anarquisme. L'anarquisme i l'anarcosindicalisme es van tenir la força fins al 39. Al 39 la CNT tenia 2 milions de residents, només a la zona republicana, perquè la persona no existia, estaven tots a la presó. No sé si aquesta és la pregunta que m'ha fet, però bueno, jo crec que la vegada canadenca és una gran lluita, jo crec que és la més important lluita obrera que s'ha fet en aquest país. I ara fem una gran intel·ligència i per una gent realment com un dels personatges per mi importants era el Salvador Seguí, que igual que hi havia, però crec que el van matar. I a més, quan parlem del pistolarisme, apareix també la llei de fugues. La llei de fugues era allò que tenia la policia, deixaven lliure, perquè els pegaven 2 tiros per l'esquena, o per exemple aquí mateix, al costat d'aquesta llibreria, l'any 1930 de novembre de 1920, van matar a Francesc Layret. Sortia al carrer, perquè anava a protestar, perquè havien detingut a Salvador Seguí, a Lluís Companys, i a 64 treballadors militants de la CNT que s'enviaven a Menorca, a la Mola, i a sortir al carrer, per anar a protestar al governador civil, el van matar. I el Salvador Seguí, que el van matar al carrer de la Cadena, a 50 metres d'on vaig néixer jo, cert? La Cadena, que durant la guerra de la República deia Salvador Seguí, carrer. Ara el carrer Salvador Seguí, hi ha una plaça que era Salvador Seguí, però durant la República, jo encara tinc el contracte del pis, que era de la meva àvia, i posa calle Salvador Seguí, no sé qui és. Vull dir que encara guardo la fotocòpia, perquè la casa va ser expropiada perquè la Rambla de Mals. Però refereixo que ja jo des de petit, parlant de Salvador Seguí, sempre he sentit, mira, allí van matar Salvador Seguí. I moltes vegades vèiem allí en ple franquisme que hi havia unes flors en terra. Quan era el 10 de març, perquè venia gent clandestinament i deixava unes flors en record. La gent deia, no toqueu-les perquè són en record de Salvador Seguí. I havia conegut alguna senyora que havia baixat al carrer del Gran i el seu marit, que era amic del Pestanya, i no sé què, perquè el Pestanya vivia al carrer Sant Jeroni, a l'Augustat. I el barri del Raval era realment un punt important de l'anarcosindicalisme, del moviment llibertari, allà vivien tots. La majoria d'ells, el Salvador Seguí vivia a l'hospital, des que va arribar de l'Ontector Nou, quan 4 anys, i era a l'hospital. I aquesta història realment no s'entén sense aquest moviment i sense aquesta gent que va ser una gran lluitadora, una gent autodidacta,
i que tenia un pensament realment de canviar el món, de canviar la societat, de canviar el món. Ells sabien encara no era el moment, però sabien que vindria, no? Com diu el Víctor Sergi, que acabo amb ell, va dir, esta gente estaba luchando, tal, tal, y los detuvieron, los mataron y tal, pero ellos sabían que dentro de unos años, lo digo en castellano, vendrían otros que harían lo mismo, seguirían luchando, y estos triunfarían. Se llamaban Durruti, se llamaban García Oliver, se llamaban Escaso, claro, aquesta els van matar i també van perdre, no? Però un moment determinat no van perdre. I molta gent d'aquella època deien, nosaltres vam viure la revolució, i la vam viure i vam col·lectivitzar les terres i vam col·lectivitzar les fàbriques, els espectacles públics i la cultura. I això va ser aquest moviment que va tenir la força fins al 39. Després, és una altra història que ha sigut diferent, perquè crec jo que l'anarquisme o l'anarcosindicalisme és el gran perdedor de totes les batalles, i fins i tot la de la transició. La transició també la va perdre, i la va fer perdre gent com a Trumilla i altres, no? Tots de grata memòria, com els casos que han parlat aquí, com el cas Estrada. Bé, no deixo. Aquests que ho compren, no poden ser el grup. Esperant. Gràcies a tots.